vaig decidir estudiar química a la URB per l'alt grau d'experimentalitat al laboratori, a més de l'oportunitat que m'ofereix la Facultat de Química de realitzar pràctiques a empreses i centres de recerca que em seran molt beneficioses pel meu futur professional. El que més valoro és el reduït nombre d'estudiants per professor i les modernes instal·lacions de la facultat i del campus. Actualment, el grau de Química de la Universitat Rovira i Virgili és l'única a Catalunya que té una acreditació d'excel·lència per l'ACU. L'ACU és l'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari i, a més, té una acreditació addicional d'excel·lència per la interacció entre la recerca que fem aquí a la facultat i la docència. El polígon petroquímic de Tarragona té un avantatge fonamental al tenir la Universitat Rovira i Virgili aquí al costat, que és la formació de talent. Els estudiants que tenen la possibilitat d'estudiar en aquesta universitat tenen, a més, l'oportunitat d'extendre el seu coneixement dins de la indústria química amb pràctiques, cosa que fem les multinacionals o també fan les petites empreses. Actualment soc l'ACA del Departament de Medi Ambient del Complex de Repsol Química a Tarragona. Als meus estudis a la Facultat de Química em van donar els coneixements i les competències que em van ser molt útils per la meva vida professional posterior. El que valorem són les aportacions que fan aquests estudiants, tant des del punt de vista d'iniciativa, la creativitat que demostren, la seva capacitat de comunicació i, sobretot, l'adaptabilitat i el seu coneixement químic que han après dins la Rovira i Virgili.